Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, efectivament, com bé apunta, era una moció del grup Compromís, però entenent el sentir de tot l'equip de govern hem pensat que el millor és que se transformarà en una proposta de la regidoria de Cultura. Des del govern de Vila-real volem, abans que res, mostrar el nostre suport a Radio Televisió Valenciana i la nostra solidaritat en totes i tots els treballadors, i no només de Radio Televisió Valenciana, sinó de tot el sector audiovisual valencià. No obstant això, aquesta no és una proposta en suport dels treballadors, sinó és una proposta en suport del poble valencià. Un poble al que Fabra vol furtar-li la veu. El passat 5 de novembre, després de conèixer la nul·litat de l'ERO que els jutjats declaraven il·legal per la mala gestió del Partit Popular, el govern de Fabra va decidir tancar i desmantellar la nostra televisió. Pot resultar còmic, és cert, que just aquells que tant la defensaven fa uns dies ara diuen que era un despilfarro continuat i que no serveix, i que aquells que atacàvem Radio Televisió Valenciana contínuament ara som els màxims defensors d'aquests ens. Els he dit que hi ha una xicoteta diferència. Jo no he canviat. Jo defenso el mateix que fa 6 mesos o continuo defensant ara. Jo no defense la Canal 9 que hi havia del Partit Popular, sinó defense la necessitat d'una radiotelevisió pública valenciana que cohesione la nostra societat i vertebre el nostre país. Malauradament, els últims anys, massa anys, Radiotelevisió Valenciana no exercia com la ràdio i la televisió pública dels valencians, sinó com l'altaveu del Partit Popular i el cos de la maquinària electoral. La dreta regional valenciana va aconseguir que s'instaurara el marc cognitiu que, per a ser bon valencià, hi havia que votar al PP i veure Canal 9. Però de cop i volta el vaixell s'enfonsa. I sabeu què? Sabeu què diu ara Radiotelevisió Valenciana lliurement, allunyada del Consell i sense mordassa? Què diu ara l'home de l'oratge, els periodistes dels informatius o de l'esport? Sabeu què diuen els actors i actrius de l'Alqueria Blanca? Sabeu què diuen els periodistes de Radiotelevisió Valenciana? Que mentre Camps inaugurava l'hospital més gran d'Europa, vostès, tots els valencians, havien d'esperar 2 anys per a que pogueren operar-se del genoll. Les llistes d'espera a la sanitat creixen un 27% l'últim any. O, per exemple, que mentre Rita Barberà i el senyor Camps es passejaven en Ferrari per la Fórmula 1, i això eixia en Canal 9, els obligaven a silenciar les víctimes del metro, 47 morts. Ara Canal 9 pide perdón a les víctimes del metro por ser silenciadas durante el accidente. O saben vostè que mentre es ficaven un partit de tenis a l'Àgora, el senyor Blasco robava els diners dels xiquets de la cooperació, i Blasco no escapa a la causa del desvío de fondos de cooperació, i el senyor aquest, per dir-li alguna cosa, es feia una foto en l'hospital i així en Canal 9 quan l'hospital mai va arribar. Llum llarg, etc. Saben vostès que mentre es posaven a València al mapa, la gent continuava perdent els seus llocs de treball, la gent, el banc li furtava les cases i la gent no pagava la llum. Que no els enganyen. El que no és sostenible és el govern del Partit Popular, perquè l'Àgora de tenis, la Fórmula 1, l'America's Cup, la ciutat de l'Arts i les Ciències, la ciutat de la llum a Alacant, la ciutat de les llengües a Castelló, l'aeroport, això no eren platós de televisió, això no eren decorats ni programes, això era el país de cartropedra que el Partit Popular va dissenyar. I sobretot, no ens facin imbècils. Vostès no tanquen Canal 9 perquè si no hauran de retallar en escoles i sanitat, perquè vostès ja han retallat en escoles i sanitat. Per no parlar del cop d'estat democràtic que el senyor Fabra, junt a tots els diputats del Partit Popular, van pegar per intentar recuperar la censura a Canal 9, posant un Consell d'Administració saltant-se tots els procediments democràtics. Per cert, Compromís els ha denunciat per prevaricació. Tenen molta pressa, estan molt nerviosos, es senta mal que Canal 9 puga dir la veritat, que ara a Canal 9 isquen les seues trames de corrupció. I miren, el segon dia registra la policia en Canal 9 en 3 dies per investigar el cas Gürtel. Només en 3 dies han anat 2 vegades a Radiotelevisió Valenciana i això la gent ja s'assabenta. Igual que la gent ja s'assabenta que hi havia assetjament sexual a les treballadores de Canal 9 i ningú va fer absolutament res allí. Sabeu què? La mordassa ha caigut, la vena dels ulls dels valencians també, i això és el que a vostès els incomoda. Ernesto Moreno, el liquidador, elegido por Fabra para cerrar Canal 9, no duerme por las noches. Tanta gent no va dormir durant les nits mentre vostès contaven la vida de Yupi per Canal 9. Ixa és la realitat. I nosaltres ara el que volem fer és defensar el que sempre hem fet, i en això acabe, una radiotelevisió pública en valencià, plural, crítica,
i no sotmesa al poder del Partit Popular com ha estat durant tantíssims anys. Moltes gràcies.